Apple ha posat a la venda l'iPhone 6, el darrer model de la marca de la poma mossegada, que sortirà en dues versions, una de 4,7 polzades i una altra de 5,5 anomenat iPhone 6 Plus. Els nous models són més prims que l'anterior generació i compten amb una pantalla Retina HD amb major resolució que proporciona uns colors més vius i major contrast. Incorporen un xip que millora la seva capacitat gràfica i els fa més eficients reduint el consum de la bateria. A més, a part de l'acceleròmetre, el giroscopi i la brúixola, els nous terminals incorporen un baròmetre que són utilitzats en aplicacions que mesuren la nostra salut i l'activitat física. La càmera porta un nou sensor de 8 megapíxels, reducció de moviment i detecció de cares, a més d'altres sistemes per obtenir les millors imatges. En quant a vídeo, disposa d'enfocament continu i la possibilitat de fer vídeos time-lapse. Finalment, la novetat més important del nou model d'iPhone és la possibilitat de fer pagaments sense fer servir les targetes de crèdit a través del sistema Apple Pay. Els nous terminals estaran disponibles a Espanya a partir del 26 de setembre i el seu preu oscil·larà entre els 699 euros de l'iPhone 6 de 16 GB i els 999 euros de l'iPhone 6 Plus de 128 GB.